A veure, la Lliga Catalana és precisament la competició més important que organitza la Federació Catalana d'Escacs. Cada cap de setmana es va jugar amb prop de 4.500 jugadors per arreu de Catalunya per jugar aquest campionat. I la Divisió d'Honor, doncs, té una certa singularitat. En lloc de jugar els diumenges al matí, la fem els dissabtes a la tarda. I l'última ronda, com podeu veure, doncs agrupem a tots els clubs perquè juguin en un mateix local. Cada club té el seu model, evidentment, però hi ha clubs que fitxen jugadors i que estan integrats i que donen classes durant tot l'any a l'equip. Hi ha clubs que fitxen els seus titulats internacionals per afincar-se a Catalunya i que ajudi a progressar el club, i n'hi ha altres que simplement li paguen, diguéssim, com els bitllets d'avió per venir a jugar avui la fase final. Llavors, a vegades depèn molt del club i també depèn del jugador, no? Hi ha jugadors que són 100% professionals en el sentit que es dediquen només a competir, i llavors van jugant diferents tornejos durant tot l'any i per tant estan voltant a tot el món, i hi ha altres jugadors que combinen la competició amb l'entrenament. Llavors aquests jugadors són els que també venen aquí a formar els jugadors del futur dels escacs catalans. És el millor del millor, estan els millors clubs, els millors jugadors. És molt interessant, és una lliga que dura uns 3-4 mesos i això implica que hi ha molts jugadors d'arreu del món que venen, que s'estableixen a Catalunya i que moltes vegades tiren arrels aquí, ajuden a progressar tota la resta de la població escaquística. És a dir, és un campionat que és tot un referent i que per nosaltres és fonamental. Totes les rondes sempre hi ha matxos que es retransmeten en directe, i a banda d'això, doncs, evidentment, aprofitem per comentar i perquè la gent pugui seguir no solament les partides en directe, sinó també comentaris d'algun gran mestre que pugui explicar què és el que està passant a la partida. La Lliga Catalana acaba ara, efectivament. Després tenim una altra competició, la Copa Catalana d'escacs, que es juga en un altre format, i finalment el Circuit Català, que és tot un seguit de tornejos internacionals, possiblement el circuit més potent del món, d'Open, que va des del mes de maig fins al mes de setembre. Pràcticament es pot jugar una partida ratejada, és a dir, a nivell internacional, avaluada a nivell internacional, durant cada dia, durant aquests mesos.